Hola, molt bona vesprada. Arriba el test de magazine a Telesafor i així estem a la plaça Escola Pia en Gandia perquè Gandia tornarà a ser escenari la pròxima setmana d'una convocatòria amb premis que reunís a tot el teixit empresarial com són els premis de la Federació d'Associacions Empresarials de la SAFOR. Parlem d'aquesta qüestió perquè un any més a Telesafor els oferirem en directe aquesta gala que tindrà lloc el dimarts pròxim, dia 22, la setmana que ve, des de l'espai Baladre. A partir de les set mitja tindrà lloc el directe. Farem entrevistes, ahir estarà la nostra companya Begoña del Prado i precisament Begoña del Prado durant avui el magasin del dilluns i el magasin del dimarts ens portarà així, en este test de magasin, els diferents espais a les persones que representen a les empreses premiades. I és que eh, farem un total de 5 entrevistes a premis FAES i tancarem aquesta sèrie d'entrevistes eh, dedicades a aquests premis empresarials al president de FAES, Miguel Todoli avui anem a centrar-nos en dos premis concrets, eh, i és que n'hi ha diferents categories. Anem a conèixer a Susana Serra, que és gerent de Coques Susana, que és l'empresa que s'emporta el premi a la innovació en aquests premis. I després, eh, també, avui serà el torn de Javier Cremades com a CEO de Tecatel SL. Així és que, aquestes són les propostes d'avui, Tecatel SL i Coques Susana, dos dels premis en aquesta convocatòria dels Premis FAES. La empresa Tecatel ha sido reconocida por la Federación de Asociaciones de Empresarios de la SAFOR por su internacionalización empresarial. Estamos con el CEO de esta empresa, que és Javier Cremades. Bona vesprada i enhorabuena per ese premi. Moltes gràcies. Bona vesprada. Un premi molt merescut a aquesta internalització perquè l'empresa va començar a treballar, es va fundar en l'any 1991, sí. a això si on estem, ben venir jo. Sí, a més un premi que ens dona molta il·lusió i molta alegria a tot l'equip de, de, de l'empresa perquè són molts anys pues, apostant també per, per la internacionalització, és a dir, per traure els productes fora, fora del nostre país. No? A més, és un premi que suma al que ja li va otorgar, deixem que, que diga que el grup Radio Gandia ja li va otorgar un premi a l'empresa. Sí, sí, fa tres o quatre o cinc anys, sí, ja també va ser una... A més, eh, són premis que, que els valores moltíssim perquè és un reconeixement eh, en, en el teu poble, no? en la teva zona, no? Uh -huh. no? Parlant d'aquesta internalització, que és el motiu que ens du sí, a fer-li l'entrevista, perquè és el premi que vos otorga a FAES, eh, té presència, Tecatel arreu de tot el món. Fins a 30 països té eh, distribució en Europa, en el Zagreb, en Sud-amèrica i també en Orient Mitjà. Sí, bueno, el que Tecatel no té te sedes en aquests països, el que té és una redistribució i bueno, exportem productes... Eh, de moltes, famílies, moltes famílies de productes a tots els altres països. No? I on s'hi té seu és en Portugal? Bueno, sí, en, en Portugal i en Argèlia tenim centres de producció, eh? en Argèlia per a tot el Magreb i en, en Portugal tenim fabricació d'antenes, que abans ho teníem així, en, en Beniargeu, però bueno, vam haver de traslladar tot per temes de costos i estratègics i des de, des de Portugal fabriquem i exportem pues, doncs, a molts països. Sí, perquè hem començat l'entrevista no he dit exactament que és Tecatel i és una empresa, com he dit, que es va crear en l'any 1991, que desenvolupa i fabrica components i dispositius per a la recepció i distribució de senyals de televisió via satèl·lit i terrestre. Això va ser els començaments. Ara després ahondarem el que, el que esteu fent en, en estos moments. Sí, sí, sí. Vam començar com a fabricants d'antenes, eh, crec que bueno, en l'any 91 ja fabricàvem i en el llançament de satèl·lits d'alta potència vam passar a fabricar ja d'una forma molt industrial eh, antenes de tamany reduït perquè els satèl·lits eren d'alta potència no? fins a que l'any 96 97 eh, vam ser la primera empresa espanyola en tindre certificats per l'Institut Nacional de Tècnica Aeroespacial tota la gamma d'antenes i això ens va permetre pues, entrar en plataformes de televisió com televisió canal satèl·lit de, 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 de Canal Plus en Espanya via digital de Telefònica i en altres com Sky TV en, en Anglaterra en, en Sud-àfrica també en Canal Plus, en Grècia, no sé, en Grècia, en, perdó, en Israel, en Grècia també, en fi, en molts països. Per això no que tindré visió empresarial per a saber de, de passar de construir o de fer antenes de televisió a tot això que està contant-me. Sí, evidentment érem molt jovens, amb moltes ganes, i era un moment en què vam apostar perquè la televisió trencaria les fronteres. És dir, això que en Espanya n'hi havia dos o tres canals de televisió o i apareix la televisió per satèl·lit que eh, trenca totes les fronteres, doncs pues vam apostar. A més de que la idea inicial va néixer perquè a la costa nostra pues, doncs teníem molt d'estranger, de, molt molts alemans, molts anglesos, no? i vam començar fabricant antenes d'un tamany molt gran, de dos metres, dos metres i mig, manualment, fins que van néixer les d'alta potència, com ja he dit, i van fabricar pues, doncs, antenes en estampació en acer. I continua avançant la tecnologia, eh, especialment a través d'internet, i per això eh, la última aposta és la internet de les coses. En quin, de quina forma està treballant en aquest sentit, Cati? Bé, bueno, hem, hem, hem obert diverses línies eh, de producte, o, de, o, de, o de, bueno, en el nostre cas de, de, negoci. No? Una d'elles és la que acabes de comentar, de internet de les coses, pues, nosaltres veiem l'evolució tecnològica i tratem de buscar energia en, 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 otra, en altra gamma de, de, de productes. No? Internet de les coses, pues, és, una, diguem, és una tecnologia que permeteix la interconnexió entre dispositius. No? Ahir vam veure que teníem coneixements propis per a desenvolupar una, un, una plataforma que permetirà pues, eh, interconnectar dispositius i controlar-los a distància. Per exemple, com ho comentava, una màquina que ven eh, de vending, no? que ven bocadillos, ven aigua, ven eh, el cafè es ven de tot aquesta no? màquina té molts, molts elements pues, eh, a través d'aquest dispositiu que, que hem desenvolupat el que fa és controlar tots els dispositius de la màquina i en un centre en un remot pots saber tindre tot el que la màquina té, les monedes que té, la, les begudes que té, si li falta una beguda, si la màquina no funciona bé, en fi, pots pues un control eh, de tots els dispositius. Això és el que diuen que algun, noves, els nous treballs no? eh, llevaran els antics treballs, vull dir que ja no necessitarem una persona que vagi màquina per màquina veient l'estat si funciona, si no funciona si té que posar canvi, no? La tecnologia en aquest cas substituïs i n'hi haurà que preparar a la gent en el futur per a que sàpiga com manejar aquestes màquines, no? per a que sàpiguen controlar-les. Sí, evidentment, jo crec que és un, tot canvia, tota evolució mh, suposa un canvi. Eh, per una banda, mh, pot ser que lleves llocs de treball, però aquesta evolució fa que generi altres, altres llocs de treball. No? Mm. És a dir, avui dia, eh, parlant d'aquestes màquines de vending, pues, Fa 20 anys no existien ni, ni, ni el 10% de les que n'hi ha ara. Per què? Perquè precisament això és una, una, un, avanç. El que es puga controlar tot el remot, si no seria pues, eh, molt complejo. Javier, una altra de les línies en les que ha començat a treballar Tecatel és el, la línia sanitària, energia solar, fibra òptica i sistemes de video, videovigilància. Tenim així precisament l'aplicació en el tema en l'àmbit sanitari. Sí, en l'àmbit sanitari fa uns, uns pràcticament cinc anys, bueno, fa, uns vuit o nou anys, vam apostar per eh, treballar en aquesta nova tecnologia, no? que era un, la transmissió de senyals de, de televisió i la interconnexió de, de la televisió interactiva a través del televisió IP, i que és protocol internet, el pues que vam fer eh, va ser obrir una divisió, investigar sobre ella i desenvolupar una plataforma de software que permetirà, pues, eh, en aquest cas, centrar-nos en el món sanitari, pues, eh, entrar en una habitació i tindré un, una pantalla, un ordenador en cada llit. Per a què? Pues perquè vam detectar que en la gestió sanitària és molt important la eficiència i la seguretat en la presa de, de datos. Eh, el que hem fet és que en aquesta plataforma el que hem aconseguit és que el pacient té tots els serveis multimèdia que pot, pot haver avui dia, internet, Eh, televisió, telèfon, eh, jocs, eh, Skype i demés a través d'aquestes pantalles, però és que a més els professionals mèdics tenen un ordenador i una pantalla en cada, en cada llit. I ahir el que han fet és, desarrollar desenvolupar una plataforma per a la toma de constants vitals. Que el que s'ha aconseguit és eh, llevar els papers de, de, de l'atenció mèdica al pacient. És a dir, en els hospitals a mi hem implantat aquesta tecnologia a l'hora d'anar a prendre-li les constants vitals a un pacient i demés ja no prenen nota en paper passa directament a pantalla o sigui, ells ho veuen en pantalla perquè hem desenvolupat un dispositiu que es connecta inalàmbricament en pantalla i llavors en pantalla veus tot el que tots els datos del pacient el professional en un tocant registra i es queda registrat en la, en la història clínica. A banda, a, a d'altres funcions més, com són controls d'infermeria, que controlem eh, l'estat del pacient, el dolor, la, la mobilitat, eh, algunes carències que té el pacient. Controlem els líquids, eh, en fi, moltes coses. És factible la en l'instal·lació de totes aquestes pantalles en els hospitals? Vull dir-te, eh, es fa aquesta inversió pública al hospitals públics? Actualment estem en 7.000 habitacions, eh, perdó, 7.000 dispositius instal·lats eh, en tot Espanya i en alguns països de... de, de Gandia no. Bueno, Gandia sí que està en l'hospital de dia de, de l'hospital de Gandia, eh, que això s'ha fet a través de la fundació de Iñaki Nogueroles, Strong People, eh, a través dels concerts que es fan en la Casa de la Marquesa, pues, es va aconseguir recaudar diners per equipar l'Hospital de Dia. Tot l'Hospital de Dia, tots els pacients que estan fent els tractaments, eh, sobretot oncològics, Eh, disposen d'una pantalla d'estes per al seu entreteniment, en pel·lícules, en televisió, en tot, més personal cada deu per ells. Això és la millor notícia, no?, de, quan, estàs fent un treball que després té una aplicació com aquesta. Sí, no, des de molt nosaltres n'hi ha un valor que tenim i és que quan en l'any 90 vam començar a enviar antenes, per exemple, al Magreb o a països on sols es veia un canal de televisió que estava controlat pel govern, pues, eh, vam aconseguir que moltíssima gent poguera eixir de, de, de... de i veure canals internacionals, no? I se tancapen, no? podrien dir llibertat d'expressió, no? És dir, això, mo, mo, quan jo viajava a aquests països i veia tal, i, pues, dic, pues, mira, estem, estem eh, fent algo que ajuda a, millorar la qualitat de vida de les persones. No? En aquest cas de, de, de l'aplicació mèdica que han fet pues és molt més eh, satisfactori. No? De que els professionals mèdics tenen més seguretat i això, això repercutix en una millora de la qualitat assistencial dels pacients. Quasi ens han quedat sense temps, no m'agradaria finalitzar l'entrevista recordant aquesta implantació també en energia solar, fibra òptica i sistemes de videovigilància del que parlàvem. També recordar que teniu un departament propi de Mas, de Mas en el parc tecnològic de Paterna. Sí. Eh, inicialment estàvem en la, en la Universitat Politécnica de València, no? però al, al, traure està... Eh, bueno, fa, fa 7 o 8 anys, no? però va augmentar l'activitat i tots van tenir que passar al Parc Tecnològic de Paterna. I allí tenim gent d'enginyeria, de, no? Mm. que doncs, allí desenvolupem aquestes idees que tenim. No sé si, si dir, o li puc preguntar cap a on camina Tecatel, perquè pensa que sou imprevisibles. Bé, bueno, imprevisible és l'evolució que hi ha avui en dia, l'evolució en si mateixa, no? És molt difícil, dir que és, eh, hi ha moments que són molt durs, perquè eh, tens que tenir una visió eh el risc de apostar per una per invertir, no, en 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 algo nou que tens que tenir la visió, el pots acertar-lo o no acertar-la. No sempre va a acertar, eh. Jo crec que Tecatel també està ahí perquè ha a de per es dels errors o de coses que han ens imag, no. En qualsevol cas, eh, enhorabona per este premi, per el que li van donar també el grup Ràdio Gandia i a continuar treballant. Enhorabona per el treball que esteu fent. Moltes gràcies a vosaltres. Eh? Vinga. Estamos hoy con Susana Serra, que és gerente de Coques Susana, que ha recibido el premio a la innovación por parte de Faes, la Federación de Asociaciones de, de la Safor. Susana, qué tal buena va esprada? Enhorabuena. Buena esprada, muchas gracias. Coques Susana es una empresa que es va a fundar en el any 1980, es una empresa familiar en la que vostè ha estat col·se a col·se amb el seu pare. Sí. Correcte, ell va ser el, el fundador, mosatros venien d'una família en la que els meus avis ja eren panaders, mon pare va continuar en la tradició i a mi m'agradava i vaig, dedicar, vaig decidir continuar en, en la llavor que ell estava fent. Com ha evolucionat des de 1980 avui en dia coques pues, Ha evolucionat en quant a maquinària, però la base és la mateixa, Moratos apostem per matèries primes de primera qualitat i per seguir fent el lo que és la producció igual que es feia abans. Sí, perquè hem estat així ben en el procés de producció de les coques i realment té els ingredients que bueno, molt casolans, vull dir que no n'hi ha additius, ni conservants, ni res d'això, i a banda la seva empresa està reconeguda i té certificacions de qualitat no sols en els ingredients, en la matèria prima, sinó també en el procés de producció. Sí, des de l'any 2012 eh, estem certificats en IFS, va ser un, un procés molt, molt costós en tots els aspectes, però considerem que és molt important, perquè avui dia el tema de la qualitat i la seguretat alimentària és molt important i, i a part per tu també és una manera d'estar tranquil en, en el producte que fas. Quanta mm -hmm. producció de coques es fa en coques usana a l'any? <laughs> la veritat és que moltíssima. Intentem servir tots els pedidos a, a, temps, que no hi hagi ningú retras, inclús en el mes d'agost que no n'hi ha producció seguint donant servici eh, a tots els clients, tant d'ací locals com a la gent de fora que ve, els clients que tenim per fora de, en temes de restauració, així no es paren tot l'any. Sí, perquè diguem-ne que el destinatari més important són les grans superfícies o una superfície en concret, però també n'hi ha dona servei, ens comentava abans de començar l'entrevista, a restaurants que van passant-se això de les coques, Susana, de boca en boca. No? Sí, així és últimament i és molt d'agrair que els restaurants fora de, de la Safor, tant en València, Madrid i Barcelona, tenen clients de ja fa uns quants anys i ells mateixa el boca a boca és el que està fent que, que la gent ho conega més, que tinguem més demanda i a través d'un servici d'agència de, de transport de congelats arriben les coques perfectament i, i en el plaç que el client ens demana. Susana mm. Serra no sols és la gerent de, de coques Susana, sinó que a més està al front de tot, sí. de tot. O sea, no, no estem parlant que siga la gerent i està sentada en, en un despatx, sinó que està en tot el procés de producció. A mi m'agrada molt estar en, fora en l'obrador, eh, en el despatx estic perquè, perquè tinc que estar, perquè és una empresa molt menuda. De fet, som tres treballadors i, i jo, que tampoc considero treballadors, són els meus companys, i així ens té que treure la faena entre tots. Sí que és de veres que en el tema de, de les certificacions d'IFS pues, n'hi ha que dedicar-li hores per les vespraes, però bé, bueno, jo penso que fent-ho a gust eh, la càrrega no pesa. Uh -huh que Susana va ser la primera indústria o la primera en industrialitzar un procés que està ben, ben lo que, bueno, pues que té una producció en cadena, sols que ha passat a industrialitzar-se. Pues la veritat és es que mon pare era una persona que jo l'admirava moltíssim i seguisc admirándolo encara que no estigui entre nosaltres, perquè en el seu dia eh ell pensava que les coques tenien que que ir de alguna manera que podien donar molt de sí si, i de fet nosaltres feien coques a mà d'una en una conforme seguixen fent el següent dia però va innovar, va dissenyar ell la seva primera màquina semiautomàtica, de fet ací encara guardem la base Eh, junta a uns enginyers, ell va tindre una idea, d'ahir es va dissenyar la primera màquina que teníem i al cap dels anys vam dissenyar la que treballem avui en dia. Però ja el dic, va ser tot cosa d'ell, no, no és una màquina que estigui en el mercat, vamos, que no és una màquina que no té res, però és la màquina que a atosm us permitís fer la producció que fem. Mm -hmm. Ramon Pare va dissenyar la sí. màquina que en dia utiliseu, que sí, sí, no es ven al mercat, no sinó sí. que vos pues, la van construir a vos En què consisteix aquesta màquina? De quina forma funciona? Pues és una màquina que més o menys... No, no, a veure, l'amassat i l'addicció d'ingredients i tot seguim fent -ho manualment. Simplement és pa, a l'hora del tema de, de la producció i de, de la qualitat tindre-ho tot controlat. Que el pes siga el que marque en l'envase, en que totes les coques tinguin el, el tamany correcte i poder traure la producció que, que necessitem per servir a tots els clients. Mm -hmm. Jo com a celíaca eh, tinc un, una pregunta molt especial, és que quan agafe el paquet de coques Susana sempre mire, n'hi ha gluten, quan no n'hi no ha possibilitat de que això canvie? A mi m'agradaria que canviara, de fet jo alguna vegada ja ho he proposat alguna de les grans superfícies, entenc que és difícil, perquè n'hi hauria que fer una espècie de laboratori o, o, fer la producció en una altra part diferent de, de l'obrador, però pense que és un mercat que cada vegada està creixent més i que seria molt interessant poder-ho traure, però sempre garantitzant al celiac que complís al 100%. Eh, no és tan fàcil de dir sin gluten, no, no, tens que complir-ho. Més que res parla, com a mare d'una xiqueta celiaca, a la que jo li faig coques, sense gluten, perquè les coques que fa sa mare no se les pot menjar, però sí que pense que, que es deuria de, de mirar més per, per els celíacos, perquè no poden menjar tots els productes, ja. i ja <laughs> eh, és, no sé, pense que sí que és necessari, igual en les coques que en altres coses. Mm -hmm. Eh, I una altra cosa, sí. els preus, no deuen, de, deuen, de, deixar de ser tan abusius, a veure, està clar que és un producte més car, jo crec que no per les matèries primes, sinó per eh, la producció, però no els preus que estan cobrant. Per la producció perquè necessita un magatzem a banda, una maquinària a banda, o sigui, és com a duplicar gastos, per això és més car? Sí, jo penso que sí, però no per les matèries primes. Ens venen, no és que les matèries primes són més cares, no, realment no són, lo cares que són pas preus que estan cobrant. O sigui que si anem a una arboristeria, per exemple, i agafem farina d'arròs o de daxa, i damunt és més cara, estan encara abusant més, perquè ni tan sols han passat un procés de producció. A veure, pot, pot ser que sí, la farina de, de daxa, de pots trobar més barata i més cara. Si és més barata, eh, pot ser perquè es faig en, en una farinera que igual que fa farina de daxa, faig farina de, de blat o farina de cigrons o farina de altres coses que sí que tinguen traces. Però si és una farinera que sol fa farina de, de daxa, jo entenc que no té el perquè de ser més car, perquè tot el seu procés no, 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 té, no es contagia d'una altra cosa. El tema de la producció, pues sí, sí que és important perquè té que estar tot supernet, supercontrolat, tant les materials que es gasten com els treballadors, és a dir, pues, si jo has començat a fer coques de DAXA normals, després ens hauríem de canviar tots l'uniforme de treball, hauria que ser com una sala blanca, que jo sí que entenc que això és necessari, però no compartís que abusen tant d'espleus. Precisament, eh, parlant d'escoltar, Susana, eh, estic donant-me en compte que efectivament ha estat premiada per la innovació i per eh, que és vostè en el seu treball, és a dir, tant en la matèria prima com en el procés de producció, ha estat un, un dels, eh, dels apunts no?, que han fet que vostè recibi o que reba aquest premi. Per nosaltres, eh, mon pare sempre m'ha ensenyat que és superimportant important que les matèries primes siguin de qualitat. És a dir, nosaltres això ha de comprar el millors postor no ens agrada. Esta matèria prima, l'altra, no. Els proveedors que tenim són proveedors que també estan certificats en IFS o en ISO. Cada partida que arriba té les seues analítiques. Eh, nosaltres, a part, també fem analítiques tant de matèries primes com de producte final. De de, de, de dels utensilis, de l'aigua, o sigui, de tot. N'hi ha un control molt exhaustiu perquè jo considero que al client n'hi ha que donar-li la, millor, la, la millor seguretat i la millor qualitat de lo que està comprant. És es difícil eh, que una empresa aconseguís que aquesta qualificació i fes este, certi este certificat? És es difícil per una empresa menuda aconseguir-ho i ja no aconseguir-ho, mantindre-ho i mantindre-ho a nivells alts, que és eh, el que nosaltres pretenem tots els anys quan, quan tenim que passar la certificació. Però per mi és més important el fet de mantindre-ho durant tot l'any, de no de dir, mira, ara venen els auditors i ho tinc que tindre impolut. No, en ma casa n'hi ha una norma que és que tots els dies es té que quedar tot com si tinguérem una inspecció de sanitat. És un producte d'alimentació, tens que donar unes garanties. Què suposa este premi per a, per a vostè, per a Susana Serra i per a Coque Susana? Doncs pues per a mi eh, és un orgull perquè pense que és el reconeixement de, de tota la vida que dedica a mon pare i això. Eu sent que és un premi per a ell i perquè ell va ser l'innovador, el, el tant en, en la seua maquinària com en, com en les coques de Daxa, donar-ho a conèixer, a missit a moltes fires gastronòmiques, o sigui, ell ha lluitat molt per, per la seua xicoteta empresa. Entonces, és un orgull molt gran. Se nota que s'emociona. Se, que se I cap a on es dirigisco que és Susana? A banda de que té aquesta puntelleta de, de fer-la fer sense gluten. Doncs pues m'agradaria, la veritat, és es que es coneguera, a part de la aforques, que és on més es coneix, la Marina, la Vall d'Albaida, que, que és un producte que es de, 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 les nostres terres, perquè jo moltes vegades ho comparo la pizza. Dic, ostres, la pizza ha vingut d'Itàlia i així molt la mengem tots i ací... Ja no les coques de taxa, n'hi ha molts productes locals que estan perdent-se, perquè pense que ens fa falta un poc de, de recolzament de les institucions, no sé de qui, val? però per poder a tots els nostres productes eh, tindre aquest recolzament i que es queden fora de, de, de la nostra comarca. Susana Serrà, moltíssimes gràcies i enhorabona de nou. S'ho este premi. Gràcies a vosaltres. Com sabem, en la plaça Escola Pia i posem el punt final des d'ací, ja saben, eh, també dilluns i dimarts dedicarem este test de magasin als premis FAES, eh, que arriba a una edició que la veritat és que ja consolida estos reconeixements a tot el teixit empresarial de la nostra comarca, de la Safor. Per, a, per la nostra part, no res més. Es deixem ara amb el racó de la cultura, ja saben, aquest espai que s'arriba des de la xarxa municipal de biblioteques de Gandia. Que passen un bon cap de setmana i fins a dilluns. espai patrocinat per Llibreria Ambra. Imagineu-se que a mitjan del segle XVII és el segle mai qualificat com a oscur entre el Renaixement i la Il·lustració? Un personatge, un lliure pensador, amb certa influència, comença a proposar idees tan revolucionaris com a que tots som iguals davant de la llei, que haurien de tindre el dret a la llibertat de pensament, de creença, o que la millor forma política és la democràcia, o que, si vivim en societat, farà falta establir un pacte social. Avui, des de la secció de matèries de la Biblioteca Central, volem recomanar-vos la lectura d'aquest llibre, El Milagro Espinosa. Un llibre de filosofia, sí, però que porta més de 120.000 còpies, per alguna raó serà, de l'autor Frédéric Lenoir. Efectivament, eh, Baruch Espinosa i les seues idees són un dels fenòmens més influents en la societat moderna del segle XX. Les seues idees en la seva època foren molt controvertides, revolucionaris i li costaren no pos disgustos. Serà posteriorment, en el segle XIX, amb el moviment, amb el moviment llibertari romanticista quan es recuperen les seues idees i la veritat és que va tindre moltíssima influència en la societat, en la política, en la religió i moltes altres àrees de la societat contemporània. Tanmateix, la seva obra és dura, és difícil. Eh, els seus deixebles mateix ho reconeixien, que era difícil seguir-la. Però ara, tenim la sort de que el filòsof i historiador Frederic Lenoir ens ha fet una síntesi per a explicar-nos-la. L'obra El milagro Espinosa està eh, estructurada en dos parts. La primera tracta del context sociopolític en el qual eh, es desenvolupa eh, la intel·lectualitat d'Espinosa i es plantegen les idees principals. La segona part del llibre està dedicada a la seva magna obra, Ètica, una obra a la qual li va dedicar 15 anys d'estudi. Així es plantejaran idees tan importants com eh, l'assistència del món, l'assistència de Déu, de les religions, què fa l'ésser humà en la Terra, els nostres sentiments, d'on provenen, com es desenvolupen, o idees de la societat, o la democràcia, la llibertat. En definitiva, un llibre de fàcil lectura, apenes 150 pàgines, que ens ajudarà a entendre aquest personatge i ens aclarirà algunes de les idees fonamentals de la nostra societat. Esperem que us agrade. Llibreria Ambra ha patrocinat aquest espai. A l'hora de treballar en el magasin de Teresafor continuem tenint molt clar que la imatge és més que important. Per això nosaltres continuem apostant per la confiança del grup Dimendi. Les botigues, ja sabem, Dimendi i Tele5, així, al carrer major número 34. Per exemple, així en Dimendi poden trobar les millors barques en exclusiva. Per exemple, Guess, Antoni Morato, Lacoste, Tommy Jeans i Marciano. Així van a rebre atenció professional i personalitzada. Així trobaran allò que millor els queda en aquesta atenció professional. Però que teniu molt clar quina és la prenda que voleu, si no la teniu així físicament en Dimendi, la demanen i la teniu així en qüestió de dies. De qualsevol barca, Guess, Antoni Morato, Lacoste, Tommy Gins i Marciano. Però això no és tot per a fer-te les compres còmodes i fàcils a l'hora de realitzar la teva compra, et facilitaran un tíquet per a tindre l'aparcament gratuït en els parcs subterranis de Centre Històric i Prado. Ja saps que vols estar a l'última en moda, vols una atenció professional i seriosa, així la tindràs en les botigues del grup Dimendi, Dimendi Telecinco, carrer major, número 34 de Gandia.